Avui a Ribadàvia, fundada pels romans, amurallada des del 12, per la Porta Nova, entrem al nucli històric, un gran conjunt monumental pedra a pedra. A la plaça de Sant Joan l'església, de finals del 12, romànica, la façana i l'exterior destaquen pel gran ric i variat treball artístic que té, fundada per l'Orde Militar i Hospitalària de Sant Joan de Jerusalem. A l'altar hi ha un retaule barroc de Sant Miquel i la Verge de les Angústies. El barri jueu és un dels millors conservats d'Espanya. A la plaça Madalena, l'església, el 12 era la de Sanxés, el 15 ja és Santa Madalena, acull activitats com la famosa Feira Revive. Continuem pel barri jueu. Els porxos són preciosos, carrers empedrats, arquitectura elegant, tot molt cuidat. La torre de Sant Joan destaca des de dalt. I anem seguint la muralla, que ens guia a un referent històric, el castell de Ribadàvia o dels comtes de Sarmiento. Diuen que just aquí va néixer la ciutat, un antic poblat preromà. Excavant s'han trobat necròpolis de pedra dels segles IX i XII, tombes de formes humanes a la roca viva, també del IX, i un sepulcre del XII. Fins al XV hi havia una capella preromànica dedicada a Sanxés. Al XIV i XV s'hi va construir el castell lligat a la muralla. Era un punt de vigilància i defensa. Guarde, una història intensa. Des del XIV va ser residència del Sarmiento, família noble local. Enric II els va fer comtes de Ribadàvia. Ara s'ha tornat la vida a l'espai amb un auditori públic. Al 17, els Sarmiento van abandonar el castell i es van mudar al Palau de la Plaça Major, però la memòria hi és encara present, viva a l'escut de les diverses portes d'entrada des de la muralla. La de la Cerca és la més impactant. El nom de la ciutat posat aquí a la vora és tot un símbol. Fa una postal preciosa. Del castell, ara només queden restes, però el que queda demostra que era una important fortalesa, un lloc estratègic dominant-ho tot des de dalt. I anem marxant. Un últim passeig per la muralla, pel castell. Tot està construït amb pedres i roca de la zona. Diem adeu al Sarmiento, a l'escut, en una de les portes de sortida. Passem pel santuari de Nossa Senyora do Portal, és del 16, acabat al 19. I anem a la plaça Major. La torre del rellotge pegada a l'Ajuntament és única, del 16 renaixentista a la façana del 19 neoclàssica. I tornem al barri jueu, a passejar pels carrers, pels porxos, tot és ple d'activitat. Parem a la Igressa de Santiago. La preciosa torre barroca es va afegir al 16. Tota la resta és del 12 i del 13. És la primera que es va construir a la vila, la primera església, de transició del romànic gallec al gòtic. Tota ella és un tresor arquitectònic. És tard, carretera i dron, tornem a Boboràs. El Pazo Almuzara ens espera. Aquí fem estada i aquí comencem cada dia admirant aquest espai idíl·lic que és més que un hotel. Pazo vol dir palau i realment ho és, de postal, envoltat pel patrimoni cultural i natural de Boboràs. Un lloc superbonic, senzill, acollidor, encantador. Perfectino Viéitez el va construir a finals del 19. Va tornar d'Argentina on havia emigrat amb una gran fortuna. Relacionat amb l'aristocràcia de l'època, el Pazo era lloc d'estada de la noblesa. Diuen que fins i tot s'hi havia quedat Alfons XIII. Aquest passat és present en tots els detalls a l'interior. Els quadres de les parets, l'escala, la decoració, el mobiliari. Tot el fan ser un lloc molt especial i et porten cap a dècades enrere. Crea un ambient amb molt encant que et fa sentir part d'un temps llunyà que sembla que aquí es viu encara. Història, cultura, tradició conviuen també en l'immens i bucòlic jardí que el rodeja, també del segle XIX. Els òrrios i tines et transporten als treballs tradicionals de la Galícia profunda. Un bocí de paradís,
un oasi de verdor que uneix història i modernitat. Ara, al segle XXI, continua sent com devia ser el XIX, un punt de trobada, de celebracions, d'activitat, de reunions, de famílies i amics, de xivarri. I també, com el vam trobar nosaltres, de descans, de tranquil·litat, de felicitat. Un lloc on val molt la pena tornar.